Un any després de l'inici de la guerra a Ucraïna, la situació d'incertesa per a les famílies que es van haver de refugiar al Garraf encara és vigent. No saben quan podran tornar al seu país d'origen. Ara dues de les refugiades que van aprendre català han pogut trobar feina gràcies a un pla d'ocupació que ha posat en marxa l'Ajuntament de Sitges per a persones en la seva situació. Aquesta iniciativa s'ha rebut amb bons ulls, però creuen que encara hi ha moltes més persones com elles que necessiten ajudes per seguir estudiant català i de retruc poder trobar feina. La Ina és una de les noies ucraïneses que va haver de marxar del seu país a conseqüència de la guerra. Avui ja fa prop d'un any que viu a Sitges amb la seva filla gràcies a una de les famílies sitgetanes que l'han acollit des del primer dia. Des que va arribar va mostrar especial interès en aprendre català i ara, a través d'un pla d'ocupació per a persones que han sigut desplaçades d'Ucraïna i que ha posat en marxa l'Ajuntament de Sitges, ha trobat feina a l'Espai Jove. Gràcies, coneixes i puc parlar una mica català. Jo ara començo a treballar a l'Espai Jove, aquest programa de l'Ajuntament de Sitges per ucraïnesos, treball i formació per persones d'Ucraïna. Doncs ella gestiona una mica el que és l'espai, l'obrir les portes, que tot estigui bé, les sales, la rep a la gent. És el primer, bàsicament és el primer contacte de l'Espai Jove amb el públic. I està bé perquè també a la vegada ens pot ajudar quan, si bé, com ens va passar el cas l'estiu passat, que teníem doncs, adolescents d'Ucraïna als casals d'estiu que no s'entenien bé, doncs ara ella també ens pot ajudar. Des d'aquí manté el contacte amb altres noies en la seva mateixa situació i les ajuda a buscar recursos per poder seguir estudiant català o trobar una feina al municipi. Ella és una de les dues noies que s'ha pogut beneficiar d'aquesta ajuda, però hi ha moltes refugiades ucraïneses a la comarca que es troben en situacions similars i que encara no han pogut trobar feina. És per això que des del col·lectiu demanen més ajudes, tant per poder continuar aprenent català com per trobar ocupació. També demanen ajuts per poder llogar un pis i no haver de seguir depenent de la seva família d'acollida. Ah, molt bo per moltes ucraïneses continuar programes per estudiar català aquí a Sitges i penso que el programa d'ajutament per suport a ucraïneses donar ofertes per ucraïneses, molt bo suport i ajuda per començar a treballar aquí. Perquè moltes ucraïneses volen treballar i volen continuar a estudiar català, perquè no podem ara tornar a Ucraïna i necessita estar a Sitges, estar a Catalunya. La situació d'incertesa amb la invasió russa a Ucraïna segueix un any després. És per això que la Ina continua molt pendent del dia a dia de la guerra, ja que part de la seva família encara segueix allà. Situació amb la meva família una mica difícil, però jo espero que tot està bé i jo puc tornar a Ucraïna amb la meva filla, amb la meva família, però després d'aquest any jo penso que jo tinc segona família aquí, a Catalunya.